Em dic Laia Planella i sóc l'entrenadora i preparadora física de l'equip de bàsquet en cadira de rodes del Bàsquet Girona. A l'equip som jo com a primera entrenadora i preparadora física, tenim una fisio, ara mateix tenim 9 jugadors, un dels quals és en Carlos Bermúdez, que l'any passat feia de primer entrenador i aquest any m'estarà ajudant com a segon entrenador, que estem bastant dividits entre puntuacions altes de 4 i mitjos i puntuacions més baixes d'entre uns i mitjos i 2 i mitjos. Els objectius d'aquest any és continuar una mica amb l'evolució que ja vam fer l'any passat, de canviar una mica la metodologia d'entrenament i canviar les accions de joc, canviar la manera de jugar, i alhora com a objectiu més a nivell de competitiu, l'objectiu és arribar als play-off, igual que vam arribar l'any passat, i a poder ser, intentar arribar a la final per tenir opcions a pujar de categoria. Cada vegada s'està potenciant més des d'Espanya, des de la Federació Espanyola s'està potenciant molt, des de les federacions internacionals també. Amb la nova llei de l'esport espanyola, teòricament, tots els esports han d'entrar dins la federació de l'esport normalitzat, per dir-ho d'alguna manera. La idea és que sí, que vagi creixent. Realment el bàsquet en cadira de rodes és un esport molt atractiu, molt divertit de veure i que la majoria de gent la primera vegada que ho veu li agrada i repeteix sempre. Jo soc graduada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i tinc un màster en neurorehabilitació, per tant jo em dedicava a fer entrenaments personals i estava especialitzada en persones amb discapacitat física. A partir d'aquí vaig entrar a l'equip de bàsquet en cadira de rodes i m'ha agradat i aquí m'he quedat amb el bàsquet en cadira. Animo a tothom que estigui relacionat amb el bàsquet Girona o simplement que sigui de Girona o dels voltants que vingui a veure'ns un dia, que doni una oportunitat a l'esport perquè segur que li agradarà i voldrà repetir.